Totes les nits jo veig incendiades per l'excés de claror de tantes pells que es freguen i es rebreguen obstinades unes amb altres darrere els cancells. Darrere els cancells de les cases més riques i agençades o en el ventre més sòrdid dels bordells. Jo sóc el mèdium d'aquestes besades i duc el somni constel·lat d'anells. Només quan la ferida del matí que dirigeix la nit en el seu sí foragita les aus pertorbadores dels cadàvers vivents que veig lluny mi, començo a reposar, feixuc d'aurores, i els dimonis em tornen les penyores.